Molt bona tarda, benvinguts a aquesta illa de Robinson. Punt Avui Televisió, un dia més, dimarts 29 d'abril de 2014, en un programa en el que abordarem en detall com ha anat aquesta enquesta de població activa. Avui era el dia que es coneixien les dades de l'atur. La reactualització del cens ha castigat bastant aquesta enquesta. Veurem que Catalunya està 4 punts per sota a nivell d'atur de la mitjana espanyola. Ho comentarem amb l'Àngels Valls. Però, evidentment, també hi haurà altres temes importants al llarg d'avui. Per exemple, temes com el del Santiago Vidal, que és el jutge que està en l'ull de mira del Consell General del Poder Judicial. I també abordarem temes com, per exemple, el segon lloc del celler de Can Roca en els premis al millor restaurant del món, un rànquing al qual ha deixat el primer lloc per passar a ocupar la segona posició. El celler de Can Roca, que ja asseguria aquesta revalidació del títol, haurà ara de cobrar-se aquesta segona posició. Però també és veritat que hi hem de tornar a política. Abordarem també una resposta, la del govern català. Avui Francesc Homs ha hagut de respondre a Fàtima Báñez, que ahir, en una conferència a Catalunya, va dir que Catalunya rebia 4.500 milions d'euros més del que aportava en cotitzacions socials. Això ha estat contestat pel govern, que a més també ha reconegut que hi ha un pla per intentar reduir la sinistralitat a les carreteres. Avui, a l'illa de Robinson, tindrem molts protagonistes, entre ells David Ferrer, que ens intentarà explicar què és això del dividend digital i per què s'estan apagant o s'apagaran el dia 6 de maig algunes cadenes de la TDT a Espanya. Ell, Jaume Sobrequés, el repàs de les portades, en definitiva, molts temes a partir d'ara i fins a les 11 a l'illa de Robinson. Yo creo que lo que están ofreciendo ustedes es lo más parecido que se pueda imaginar a la isla de Robinson Crusoe. Hem acabat amb el repàs a l'actualitat de les 7. Eduard, et deixo amb l'entrevista i hi tornem a ser a les 8. Molt bé, Antònia. Doncs fins a les 8 o 8 i 5, que serà el moment en tornar a repassar l'actualitat. Però ja els anunciaven al sumari que avui tenim una persona amb nosaltres que tractarà de donar una mica més de llum a un tema que la majoria de ciutadans doncs encara s'hi perden una mica. És el tema de la televisió digital terrestre, d'allò que en diem el dividend digital, d'allò que en diem l'espai radioelèctric, d'allò que en diem les freqüències. I molta gent doncs encara et pregunta, ah, el Punt Avui Televisió, sí, i per quin canal surts? Aquesta pregunta, David Ferrer, bona tarda. Hola, bona tarda. Encara la fa molta gent. Per quin canal surts? I llavors, si li has d'explicar que la freqüència d'emissió és una i que la ubicació en la llista de preferits és una altra, la veritat és que hauríem d'editar una guia pel ciutadà. Sí, és que estem en un continu canvi constant de canals en l'aire, no? I bé, ara fa tot just uns dies ha aparegut una notícia de que dintre d'una setmana deixaran d'haver-hi en l'aire nou canals de TDT. Han de tancar canals de TDT al terrestre. Exacte. Quan es feia la introducció comentaves del dividend digital. Això no té res a veure amb el dividend digital. És a dir, també desapareixeran aquests nou canals per una sentència judicial de que s'han fet malament les coses. Es van donar unes autoritzacions sense seguir la llei. Aleshores, hi ha una sentència del Tribunal Suprem i i el ministre Soria ha dit que la llei és la llei i, per tant, jo dic que s'han de tancar aquests canals i que corresponen a Antena 3, a Mediaset, a Veo, a Net, etcètera. Però anem a la TDT, que ens ocupa. Com a responsable, president de la Comissió de Tecnologies de la Comunicació del Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions i Perits, jo m'agradaria que el David Ferrer ens expliqués una miqueta. Vam fer el trànsit de l'analògic al digital i la gent encara no va entendre ben bé què era aquest trànsit i què significava. Quin era el gran canvi substancial que es feia quan es passava a el que en diem ara la TDT? El gran canvi substancial és digitalitzar la senyal, sobretot que no hi hagin interferències. També el gran canvi ha estat optimitzar el que és l'espectre. Quan sintonitzem Catalunya Ràdio, ho fiquem en un dial, doncs a la tele és el mateix. Amb un espectre on abans només hi cabia un canal, ara n'hi caben quatre.
amb la mateixa qualitat. Això és el que se'n diu el múltiplex. Això és el que se'n diu el múltiplex, no? Aleshores, amb el dividend digital, si podem entrar una mica... Entrem en el dividend digital perquè això ens afectarà a partir de 2015. A partir del gener del 2015... Què és el dividend digital? Se li ha donat un nom? Sí, se li ha donat un nom una mica lleig. Sí, per què vol dir? És el nom tècnic que se li ha donat al següent fenomen. Ja se sabia el que explicaré ara en el moment en què va entrar la televisió digital, però s'ha fet la vista gorda aquí dintre. Sí. Des d'Europa, l'any 2009-2010, se sabia que entraria una nova tecnologia de telefonia mòbil, que és el 4G. En el mòbil podrem tindre 300 megabits de velocitat, quan a casa en tenim 10, els que tenim ADSL, o 100 amb el fibra. Al mòbil en tindrem 300. Perquè pugui haver 300 megabits a la mà, s'utilitza un protocol de telecomunicacions que es diu 4G. I aquest protocol va a les freqüències que vulguem. Sí. Aleshores, actualment s'ha desplegat el 4G a Espanya sota la freqüència habitual, que és 2.800. Però si aquest 4G el col·loquem en els llocs on ja havia dit a Europa que havien d'anar, que són els canals alts de la TDT, és a dir, a partir del 62, 63, 64, 65, fins al 69... Quan dius alts, vols dir freqüència 62... Sí, aquestes freqüències, que tot i ser altes per la tele, són baixes per la telefonia mòbil, permetrà que la senyal 4G, a més, atravessi més parets. I, per tant, semblarà que tingui millor cobertura... O sigui, que hi hagi més cobertura... A l'interior dels edificis. És a dir, això ja ho volia fer, Euro. I en el seu moment, Espanya, diguem-ne, desoint aquest dictamen o aquesta directiva europea, concedeix freqüències de televisió digital terrestre ocupant l'espectre d'aquestes freqüències altes que teòricament havien de ser reservades per la telefonia. Sí, sí, i se'ns va donar una data límit, i la data límit és que el gener del 2015 això ha de ser per telefonia. I ara qui està ocupant els 60 de freqüència? Ho dic perquè pagaran el pla tancat aquests. Aquí tenim Televisió Espanyola, aquí tenim Antena 3, aquí tenim Telecinco, és a dir, els 66, 67, 68 i 69 són els múltiplex d'aquestes cadenes. Segur que a partir de desembre començarem a sentir notícies de resintonitzar vostè, el seu receptor, etcètera. Perquè hi ha freqüències per sota dels 60 que són habitables, per dir-ho així, per aquestes cadenes que tenien fins ara freqüències altes? Sí, sí, tenim moltes freqüències. O sigui, hi ha espai suficient radioelèctric? Hi ha molt d'espai suficient. Vull dir que gairebé no fa el fer càlculs, perquè l'altra gran diferència que hi ha hagut a l'entrar a la televisió digital, en comparació amb l'analògic, és que amb l'analògic, quan teníem un canal en l'aire, creava intermodulacions, això és una paraula molt tècnica. Ui, que no parli el teleco aquí. El que volia dir és que del 21 al 69 no els podíem utilitzar tots, no els podien utilitzar tots. Si ficaves un canal en un lloc, això t'impedia que fiquessis més canals en altres llocs. Per tant, de 21 al 69 no podies tindre aquests 49 canals. Ara amb la digital, sí, cada canal és assignable. Per tant, tindrem del 21 al 61, que són 40 freqüències lliures, 40 per 4 canals, si fiquem múltiples, per tant, ens sobrarien... Qui farà aquesta feina? El col·legi vol editar una guia perquè el ciutadà sigui capaç de fer-s'ho ell mateix i de dedicar un dia o el que pugui a la resintonia. La feina de que no ens afecti el dividend, estem editant una guia per fer-la fàcil. És a dir, segurament no haurem de fer gairebé res. El que sí que haurem de fer és sintonitzar, no? Resintonitzar la TDT, igual que ho estem fent avui quan apareix un nou canal, com el Punt, i volem moure'l al número que ens interessi. Per exemple, jo tinc el 9. És moure'l en la nostra, diguem-ne, preferència de comandament. Però també és veritat que pot ser que els receptors i les teles estan escoltant tota aquesta freqüència del 21, a les 69 les estan escoltant. I ara hi haurà un lloc on entrarà senyal de telèfon mòbil, que no té el mateix llenguatge i pot ser que creï interferències. Aleshores, el que s'haurà de fer, si és que quan fem la sintonització no funcioni, és que haurem de ficar un petit filtre a l'entrada de l'antena. Igual que fem amb l'ADSL i havíem après tots a ficar el microfiltre amb el telèfon, farem el mateix amb la televisió. Serà un filtre que valdrà 10 euros, 20 euros... Qui financiarà? Vosaltres creieu que hi ha algú que financiarà aquests microfiltres, la gent haurà de buscar-los en botigues especialitzades? Jo estic segur que els trobarem a tot arreu. Igual que els microfiltres al principi era difícil i te'ls regalava l'operador, ara els trobem a tot arreu. I aquí segurament passarà el mateix. No sé exactament, perquè encara queden uns mesos, quina serà l'estratègia del Ministeri, tampoc ens l'ha comunicat. Però
no a tothom li afectarà aquest microfiltre. Aquest dispositiu l'haurem de col·locar quan tinguem alguna incidència. Val? I en l'últim cas haurem de fer, doncs, haurem de trucar un instal·lador, si és que no ho sabem fer, o preferim que vingui un professional, i aleshores haurem de fer servir, buscar un instal·lador que sigui agent TDT, perquè els instal·ladors que són agent TDT són instal·ladors que han signat un codi de conducta amb la Direcció General de Telecomunicacions, de bona praxis, i que no ens enganyaran. No? La pregunta és immediata, el 4G, però és que ja en telefonia s'està parlant del 5G. Sí. És a dir, ja ve una tecnologia que jo no sé si anul·la o no anul·la aquest dividend digital pel 4G. No l'anul·la, perquè en realitat és un llenguatge, és un protocol, és un llenguatge de transmissió de dades. Tindrem 10 gigabits al mòbil, amb el 5G. 10 gigabits. Però funcionarà sobre el mateix lloc. L'únic que canviem el llenguatge. Si utilitzem un llenguatge que amb menys paraules transmetem més informació, doncs potser acabarem utilitzant un altre llenguatge. No? Nosaltres, els espanyols, doncs, tenim molts, un llenguatge diferent als americans. Els americans són més quadrats, amb menys lèxic. Més curts en els seus doncs, missatges, segurament. Amb la tecnologia passa el mateix. El 4G té un cert llenguatge que permet transmetre una informació i amb el 5G té un altre llenguatge. Però no caldrà tocar res en l'aire una altra vegada. La tecnologia televisiva, quan es va triar la TDT en lloc de difusió per satèl·lit o altres possibles sistemes, semblava que era una alternativa. Hi ha gent que és bastant crítica amb el salt que s'ha fet a la TDT com a opció, però és una opció que s'està seguint arreu, a tota Europa i a tot el món, no? Sí, sí, sí. No és que aquí s'hagi optat per un sistema com els francesos en el seu dia van optar pel SECAM i els alemanys tenien el PAL i a Espanya van dir el PAL, no el SECAM, no? Sí. No, l'estàndard europeu, l'estàndard TDT és una bona tecnologia, és un bon estàndard. És veritat que entrem ja al món digital, i en el món digital les coses funcionen o no funcionen, però no funcionen a mitges. En canvi, amb l'analògic, bé, velles ratlles, podies entendre les coses. Molta gent pregunta per què en l'analògic, quan rebia malament el senyal, a mi em sortia neu, i en canvi, quan rebo malament el senyal amb la TDT, perdo el senyal. Perquè estem al món digital, i en el món digital... No hi ha mitges tintes. No hi ha mitges tintes. Si entenc que és un 0 i entenc que és un 1, sé fer la imatge. Si no, t'he de donar un negre. Aleshores, no hi ha mitja... Alguns espectadors em diuen, home, però veiem quadradets, sí. Perquè el sistema arriba amb un límit, però a la que passo d'aquest límit és totalment negre i és molt menys... senzill, no?, que l'analògic. L'analògic, home, jo he arribat a veure TV3 a Vallclara, a la Conca de Barberà, que només us veia i quan estaves tu... S'intuïa, per dir-ho així. T'intuïa la cara, no? En digital hagués sigut impossible, directament haguéssim apagat la tele. Perdíem el senyal. Sí. I això també, la televisió digital terrestre, amb mala meteorologia, per exemple, els efectes meteorològics sobre els repetidors de senyal poden també provocar més problemes de recepció de senyal. No més que l'analògic i no són excessius. No, a veure, el que passa és que, com estic dient, com que estem en un món digital i sé que estiguem en un límit, si tenim ja malament la instal·lació, una petita pertorbació, per petita que sigui, et fa caure directament. I hi ha molts punts de la cadena en el qual pot fallar. A l'antena, al cablejat, al propi receptor, a vegades comprem receptors massa econòmics, doncs que no tenen tots els sistemes de protecció dintre de la pròpia electrònica i, per tant, amb un altre receptor et funcionaria bé. Clar, com que pot fallar tots els punts de la cadena, hi ha gent que diu, la TDT no m'agrada, no? Si tinguessis tot ben ajustat, t'agradaria. Tornant una mica a la sentència que es complirà el dia 6 de maig, van a negre aquests canals d'Antena 3, de Mediaset, Veo i Net, que han optat per aquests canals i no altres, és a dir, han decidit que siguin aquests els que vagin a negre del seu grup de dos múltiplex, després de la fusió d'Antena 3 amb la Sexta i de Mediaset, de Telecinco amb 4. De fet, la televisió local, per exemple, les televisions locals que ocupen aquest espai de la TDT, haurem de fer alguna cosa especial? Vosaltres creieu des del col·legi? No haurem de tocar res. És a dir, els múltiples que estan assignats. El ministre Soria també ha dit que ell el dividendo digital lo tindrà listo pel juny d'aquest any. No? Què vol dir amb aquesta frase? Està dient que les freqüències altes que ha de moure cap a baix es reubicaran s'hauran de reubicar. I diu que
asignará freqüències o assignarà nous canals en aquests que han desaparegut si queda espai lliure. Home, quedar-ne en quedarà. Clar. Perquè si tenim del 21 al 60 són 40 canals i si només en tenim 17 emitint encara ens en sobra el doble. Per tant, no fa falta fer gaires canvis en càlculs per saber que freqüències lliures n'hi hauran. Per acabar ja, David, sí. És un tema que no té massa a veure, però que amb el temps que fa que ens coneixem, el David Ferrer és un boig d'un tema que se'n diuen els gadgets, jo no sé si dir-ne gadgets tecnològics, sí. I setmanalment fa un recull dels 7 invents o 7 gadgets més curiosos de tecnologia que hi ha al món. Avui encara no podem vendre aquesta secció, però jo crec que podries ensenyar-nos-ho cada setmana, però si n'haguessis de triar un dels que vas publicar aquesta setmana, quin és el gadget tecnològic que el David Ferrer, expert en gadgets tecnològics, li ha destacat més? Home, ara em poses en un compromís, però aquesta setmana tinc molta repercussió un gadget que he enviat, que eren uns sostenidors. Uns sostenidors? Que s'obrien... Cuidado, estem en horari protegit, eh? Sí, sí, no, no, però que es veu que només s'obren quan hi ha amor. Uns sostenidors que s'obren quan hi ha amor. Només s'obren quan hi ha amor. Temperatura corporal... I la freqüència cardíaca... Freqüència cardíaca, està bé. Aleshores, també és molt interessant veure el vídeo perquè és molt japonès. És... Això deu ser pels maldestres a l'hora d'operar aquest tipus d'enginy. Sí. Molt bé, gràcies, David, i per haver-nos il·lustrat tant en el tema del dividend digital. Gràcies i la TDT. Nosaltres fem una breu pausa per publicitat i de seguida entrem en un altre tema de profunditat, de calat, com és el rànquing dels millors restaurants del món.